Aquest cap de setmana arriba la festivitat de Tots Sants, dia on tradicionalment la gent porta flors als seus difunts. És per aquest motiu que des de fa uns dies l'Ajuntament de l'Escala ha treballat intensivament en les millores de les instal·lacions dels 3 cementiris, el Marí, el d'Empúries i el Nou. Els 3 cementiris s'han arranjat per tal d'oferir la millor imatge per tan senyalades dates. Un any més Tots Sants truca a la porta. Des de l'Ajuntament ens ha semblat que era un bon moment per fer una petita reflexió sobre els nostres equipaments funeraris. Tenim 3 cementiris, que són el cementiri Marí, el que ha quedat en el centre del poble. Tenim el cementiri d'Empúries i el cementiri Nou, i el repte que se'ns planteja cada any a l'Ajuntament és per al dia o per la setmana que té més afluència tenir-lo en molt bones condicions, i ens sembla que aquest any ens n'hem sortit prou bé. I hem posat una brigada de reforç de 4 persones agafades de l'atur, del Servei d'Ocupació de Catalunya, que a part de fer aquesta feina, evidentment en faran d'altres perquè estaran 3 mesos entre nosaltres, però la feina prioritària que han estat fent aquesta darrera quinzena és deixar en condicions els cementiris. El cementiri Marí l'han pintat, que feia un parell o 3 d'anys que no ho feien, l'han ben emblanquinat, han tret totes les herbes, hem posat flors, i en els altres 2 també. El cementiri Nou de la carretera de Viladamat ofereix la millor de les imatges possibles. Tant a l'Escala com a tot Catalunya, aquesta setmana, especialment aquest diumenge, el dia de Tots Sants, és tradicional que la gent visiti els familiars difunts i es trobaran amb uns equipaments que estaran en condicions perfectes. Nosaltres, com a Ajuntament, fem una ofrena floral cada any en els 3 cementiris, portem un ram de flors, ho farem a partir de les 10, començarem per al cementiri Marí i després anirem al d'Empúries i finalment al de la carretera de Viladamat. I un últim comentari és que nosaltres estem treballant en la bona direcció, crec. Hem firmat un conveni amb una empresa funerària perquè ben properament, jo espero que al llarg de l'any que ve, es pugui concretar la construcció d'aquest equipament que serà un tanatori, senzillet, modest, però que millorarà molt el servei funerari en l'Escala. Diumenge, dia de Tots Sants, s'espera un gran nombre de visites als diferents cementiris. El mateix equip de govern visitarà les 3 instal·lacions oferint una corona de flors a tots els difunts.